El meu nom és Lluís Usó Izquierdo, tinc 16 anys, vaig a quart de l'ESO. La meva assignatura favorita és biologia o física. Les meves aficions és la música i de major vull ser o biòleg o músic. Hola, mi nombre es Laura Barona, estoy en cuarto de la ESO, B. Mi asignatura favorita es el inglés y educación física, me gusta mucho el deporte. Y mis aficiones, me gusta la música y me encanta jugar al tenis. Y mi sueño sería ser tenista profesional, pero si no, me gustaría cursar la carrera de filología inglesa, para ser profesora de inglés. Hola, me llamo Medea Piña Sancho, tengo 15 años, estoy en tercero de la ESO. Mi asignatura preferida es física, física y química. Mis aficiones son tocar el clarinete en la banda de mi pueblo y ver películas y salir al campo a pasear. Y de mayor quiero ser médico. Tinc 14 anys, vaig a segon ESO B. La meva assignatura preferida és socials. Les meves aficions són escoltar música i jugar a futbol i de major m'agradaria ser metge. Hola, soc Elena de Vicente, de primer C, i l'assignatura que més m'ha agradat enguany han sigut plàstica i educació física. La meva afició és el ball i el que m'agradaria ser de major és algo que tinga a veure en la medicina o ballarina. Hola, em diu Ana Alicia Becerra, soc de primer C. L'assignatura que m'ha agradat aquest any ha sigut educació física i matemàtiques. A mi m'agrada molt ballar i pintar, en ella ball, i de major vull ser algo relacionat amb la física o en coses així, amb la ciència.